Beverly Hills, les 8:18 del vespre. M'encanta el gimnàs Kung Fu en fondue. Fas exercici i després et pots menjar una fondue. Sí, és el millor gimnàs que hi ha hagut mai a Beverly Hills. Què ha sigut, això? No ho sé, però no cal que ens quedem a descobrir-ho. El poder del ioga. Institut de Beverly Hills, les 3:28 de la tarda. Vaja. Va, una mica d'esforç. Va. Faig el que puc, però em costa molt. Però afanya't, dona, que se t'acaba el temps, vinga. S'ha acabat el temps. Escales molt bé, Àlex. Molt bona tècnica, Clover. Au, va, tothom a la dutxa. No, tu no, Sam. Em sap molt de greu haver-t'ho de dir, però t'hauré d'enviar un altre grup d'educació física. M'ho diu a mi? Sí, aniràs a una classe especial amb alumnes que tenen problemes de coordinació semblants als teus. Vol dir que anirà a la classe dels negats? No ens agrada dir-ne així. Nosaltres parlem d'alumnes ressegats que necessiten desenvolupar les aptituds esportives. I no t'enfadis que ho faig pel teu bé. Vaja, quina mala sort que has tingut. Però jo no hi vull anar a la classe dels negats. Doncs hauràs d'aprendre a escalar, però com pot ser que no en sàpigues? A les missions sempre escales el que faci falta. És molt fàcil escalar si portes un cinturó amb cable elàstic. Qualsevol se'n surt. Ex, com se'ls hi acut deixar les tovalloles brutes aquí al mig? No es podia haver esperat que ens dutxéssim. Venim de classe de gimnàstica. Devem fer una pudor de suat. Em sap greu, però els malvats no s'esperen a actuar. Hi ha hagut una sèrie de desaparicions de gent de Beverly Hills. Tots els tinc vistos. Venen al nostre institut? Aquest no el conec. Potser és que no ve gaire a classe. Us emportareu uns quants dispositius nous. Gladys? Oh, és veritat. És la increïble Gladys! Res, que es veu que ara s'ha aficionat a la màgia. Seguiu-li la veta. Benvingudes, noies. Els primers dispositius que us donaré són molt especials. Matua, on s'han ficat? Vaja, però què hi tenim aquí? Uns preciosos braçalets multiusos. Vaja, molt bé. I ara, fixeu-vos en aquesta moneda. Agafo la vareta màgica i la converteixo en... Tatant! Uns xiclets picants. Qui els mastegui començarà a suar sense parar i serà més fàcil esmunyir-se de l'enemic. Uns xiclets picants? Els científics de la UP ja no saben què inventar. I ara, amb aquest altre truc, us faré aparèixer un dels invents més espectaculars. Abracadabra! I això què és, si es pot saber? I quina utilitat té? Si 2 o 3 persones es posen el cinturó, compartiran tots els seus coneixements d'estils de lluita. Així, si ens el posem totes 3, la Sam podrà fer la meva cossa lateral i l'Àlex podrà imitar els meus punys d'acer. Sí, també podreu fer qualsevol moviment que hàgiu vist en pel·lícules o videojocs, però només es pot fer servir durant lapses curts de temps, si no provoca mal de cap. Oh, Déu meu! Es veu que intenten segrestar algú. La víctima acaba de trucar al telèfon d'emergències amb el mòbil. Doncs vinga, en marxa. Abans, però, al final apoteosi. Les veieu? Doncs ja no les veieu. La trucada del mòbil s'ha fet exactament des d'aquest punt. Què has vist, els segrestadors? No, el gimnàs Kung Fu en fondue. És el més innovador de tot Beverly Hills. És gairebé impossible aconseguir plaça per fer els cursos combinats de gimnàstica i cuina. M'han dit que amb un parell de classes ja tens prou flexibilitat per agafar trossets de fruita amb els dits dels peus, sucar-los a la fondue i posar-te'ls a la boca. Ja parlarem de fondis més tard. És hora d'entrar en acció.
I diria que s'ha ficat en un bon embolic. Val més que ens disfressem. Vaja, que elegant que em queda. No pateixis, que t'hem vingut a salvar. N'hauríeu pogut fer més via, no? Ostres! Heu vist com es mouen? Com s'ho ha fet per tirar-nos totes tres per terra? Voleu dir que sabeu què us feu vosaltres tres? Oh, esclar que sí, no pateixis, que això ho solucionem de pressa. Abans no ens hem pogut dutxar i ara mira. Vindràs amb nosaltres tant sí com no. Deixa'm estar! Apanya't, Sam, que s'escapen! Un moment! Ui, ja arribo! Ja gairebé! Però per què no fas servir el cinturó amb cable elàstic per pujar? Si el faig servir no podré mai escalar i el que no vull és anar a la classe dels negats! Ostres, i ara què farem? S'acaben d'emportar la Mandy. Evidentment, ens n'anirem a celebrar-ho. Però, dona, que no ens caigui bé no vol dir que no l'ajudem. Mireu, això pot ser una pista. És una penjada del noi. Mireu aquest dibuix, em sona molt. Escaneja-la i envia-li a en Jerry. Potser ens en dirà alguna cosa. Qui pot tenir interès a segrestar tota aquesta gent? Entre ells, la Mandy. Potser és algú que no ha entrat als cursets del Kung Fu en Fondí i vol escurçar la llista d'espera. Sigui el que sigui, tot plegat és molt estrany. Tu què en penses, Sam? Sam? No hi és, que també l'han segrestat. Val més que truquem a en Jerry. No, no cal. Ui, no vull anar a la classe dels negats. No hi aniré! Hola, Jerry. Ja sabem què és el dibuix de la petjada. És el símbol de la disciplina de ioga anomenada Taekwondo. L'any passat vam anar a una acadèmia de ioga i en fèiem, us en recordeu? I tant, però de seguida va passar de moda. Esclar, és per això que tots els segrestats ens sonaven tant. Tots venien a ioga amb nosaltres, la Mandy també. La Shirley, la propietària de l'acadèmia, va tancar i va marxar de Beverly Hills fa 2 mesos. Doncs jo diria que ara ha tornat i que ben aviat la veurem. Segurament. Han segrestat tots els vostres companys. Sou les úniques que quedeu. Aneu en compte. Oh, Mandy, què hi fas a casa nostra? Aquesta roba que porteu no fa joc amb el vostre xacra. Què? Per què parles així, ara? El teu cos astral està passadíssim de moda. On ho ha après a fer, això? Admireu l'estil cobra que tinc. Val més que ho deixis córrer, no et volem fer mal. Jo sí! Admira l'encantadora de serps! Ja en tenim prou d'aquest color als dispositius! Què? La Mandy ens està guanyant? Què ens passa avui? Vindreu totes tres amb mi, no creients! M'he ben marejat. Això deu ser la casa de la Shirley. Toquem el 2 ara mateix! Primer us vull presentar els meus companys de ioga. Què és això, un ball de disfresses? Shirley! Vaja, vaja, vaja. Mireu qui ha arribat per fi. Les pitjors alumnes que he tingut mai. Es pot saber què et passa, tu? Què vols que em passi? Pensa una mica i ho entendràs. La gent va començar a dir que les meves classes de ioga Taekwondo havien passat de moda i vaig perdre tots els clients. Vaig haver de tancar i ara em vull venjar. No se li acudit que potser hi van deixar d'anar per la professora? Té sentit. I no, és impossible. El que passa és que sou uns desagraïts. Però ara he entrenat els meus antics alumnes perquè m'ajudin a eliminar la competència. Quan el Kung Fu en Fondue hagi desaparegut, tornaré a obrir l'acadèmia de ioga i tornarà a ser la més famosa i concorreguda de tot Beverly Hills.
Això és el que tu et penses. M'ho penso perquè és exactament com serà. Ben aviat tots els habitants de Los Angeles faran ioga amb mi. I com t'ho has fet perquè tota aquesta gent tornés amb tu? Bona pregunta, tot i que et penediràs d'haver-me-la fet. Us presento la màquina del Chi. Tu passes per aquí dins i en surts sabent tant de Chi Kwon Do com si t'haguessis entrenat i haguessis fet classes durant 5 anys. No n'hi ha cap per aprendre piano de màquina d'aquestes? És la manera més ràpida de fer que els meus alumnes aprenguin a cultivar la seva energia i a desenvolupar el seu poder interior. Evidentment, la màquina també fa que els pugui controlar. Enrotlleu-les! Ara mateix! Val més que ho deixis córrer, no et sortiràs amb la teva. Això ja ho veurem. Veniu, que hem de fer una mica de meditació abans de destruir el gimnàs Kung Fu en Fondue. Si no ens deslliguem, ens convertirem en fanàtiques del Chi Kwon Do. Ai, si la increïble Gladys fos aquí i ens pogués fer desaparèixer. No crec que la Gladys ens pugui ajudar ara, però potser els seus dispositius sí. Us ve de gust un xiclet picant? Ex, espero que els resultats no siguin com el gust que té. No m'ho pensava que ens poguessin arribar a servir per res. Vaja, no està tan malament. Què passa? A mi m'agrada el menjar picant. Ai, de cop em trobo com si fos en una sauna. A mi em passa el mateix. No havia suat tant des que vosaltres dues em vau llegir el diari. Doncs amb mi no funciona. Deu ser perquè ja estic acostumada als menjars picants. Tu tranquil·la, que pararé la màquina. Ai, ostres, no me'n surto. Val més que tirem pel dret. Ai, no ho tornaré a fer mai més, això. M'he trencat un ungla. Ajudeu-me! Sam! Què t'ha passat? El nostre karma s'apoderarà de vosaltres. Et portarem a la BUP i tornaràs a ser tu. Ai, alarma! No creients! No creients! Aquests fanàtics del ioga em comencen a fer perdre la paciència. A mi també, però ja em diràs com ens sortirem d'aquesta. Val més que us rendiu. El ioga Chi Kwon Do és imparable. Això ho dius perquè no coneixes la tècnica anomenada estirar les catifes sota els peus de la gent. I no funciona. Au, va. Si aquest trasto no va, tirarem pel dret. Sembla mentida, però no van mai quan els necessites, els ascensors. Per què no hem pujat per les escales? Ai, pel que sembla des que s'ha tornat dolenta que escalar la mar de bé, la sap. Ara ni tan sols fa servir el cinturó amb cable elàstic. I nosaltres per què no el fem servir? Adéu, ja ens veurem! Hauríem de trucar a la CUP que ens vinguin a ajudar. Quina rapidesa! Es podrien dedicar a repartir pizzas. Què ha passat, noies? Hem trobat la Shirley, però li ha fet un rentat de cervell a la Sam i als altres exalumnes i els ha convertit en fanàtics del ioga Chi Kwon Do. I ara atacaran el gimnàs Kung Fu en Fondue amb la seva tècnica depurada. Necessitarem força reforços. Enviaré tots els agents de la BUP disponibles al gimnàs Kung Fu en Fondue ara mateix. Ostres, no hi havia estat mai en un gimnàs tan luxós com aquest. Que ho sents? Ja venen! Esteu tots preparats? En posició, que l'enemic s'acosta. Rendeix-te, Shirley. Nosaltres som molts més.
Per molts que sigueu, no podreu fer res contra el meu poder interior. I ben aviat, tota aquesta ciutat serà la meva acadèmia de ioga personal. Alumnes, ataqueu! Sal, deixa-ho córrer. No et voldria fer mal. Ja ho hauria de saber, que abans de fer exercici s'han de fer estiraments. Vinga, el pròxim! Et demano disculpes. Per endavant. Pel poder de Swami Rama Rama! Ara veuràs, prepara't per enfrontar-te al poder de l'Àlex! Mira quin joc de cames! És massa ràpida! I també faig joc brut. D'això jo en dic la tècnica del doblegament. Ens la devíem perdre, aquesta classe. Oh, no la podrem guanyar! Segur que no? Que no te'n recordes de mi, dona? Som del mateix bàndol. No, iaio, no. No som del mateix bàndol. Iaio, ara ho veuràs si sóc tan vell com et penses. Va, a veure, ensenya'm què saps fer. Encara estic en forma. Això ha sigut un 2 per 1. 2 per 1? Se m'acaba d'acudir una idea. Però ens haurem de resignar a tenir una mica de mal de cap. El mal de cap, rai, mira que n'arriben a ser de lletjos. No sabem quan duraran els efectes. Ens hem d'afanyar. Que us poseu un cinturó negre no vol dir que sigueu cinturons negres. Sí que vol dir. Com és que ho sé fer, això? Ho vaig veure a la batalla del Mico 3. Anava d'un mico que sabia karate. Ostres, no ho sabia que em pogués doblegar d'aquesta manera. Oh, mira, el lluita lliure a la tele és molt útil. A veure... Això és de l'última versió del videojoc Comando Karateka. Ei, molt bé, l'has encertat. Me'n faig creus, si éreu les pitjors alumnes que tenia! Hem practicat molt i ara ha arribat l'hora que nosaltres t'ensenyem una lliçó a tu. Ostres, començo a tenir unes punxoves. Jo també. Acabem d'una vegada. Prepara't, Shirley, perquè a partir d'ara l'únic mantra que podràs repetir serà ai, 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 ai. Ja he aconseguit el poder absolut! No em podrà vèncer mai ningú! Poder absolut? Tu mira'm bé la cama dreta. Espero que t'agradi el formatge. Ara deu estar practicant la postura del dolent vençut. Bones notícies. Si fem passar la gent per la màquina del Chi en direcció contrària, tornen al seu estat normal i no recorden res del que ha passat. La Mandy no se'n recordarà de la pallissa que ens ha donat. I la Sam tornarà a ser igual que sempre. Oh, què ha passat? No me'n recordo de res. Ja t'ho explicarem tot menjant una fondue. Oh, heu pogut fer una reserva al Kung Fu en fondue? Que bé! Institut de Beverly Hills, les 11:05 del matí. Com a mínim ha servit per alguna cosa bona la màquina de la Shirley. Sí,
Sí, ara la Sam escala molt bé. És impressionant. M'ho fa i fent polles, ja no sóc una negada. Ho has fet molt bé. No havia vist mai ningú escalar aquesta paret tan de pressa. Tant de bo els altres ho sabessin fer tan bé com tu. Nois, s'ha acabat la classe. Ho heu sentit? Sóc la millor escaladora de la classe. Semblo una aranya. Puc escalar